Doncs... Bona tarda a tothom. Em sentiu? Sí. Comencem la sessió ordinària de 25 de juliol, de ple ordinari, i comença per enumeració dels assumptes de la convocatòria que hi ha per avui. El punt 1 és l'aprovació de l'acte de la sessió extraordinària celebrada el dia 15, que va ser el ple de Constitució. S'ha d'aprovar l'acte? Aprovada, sí. Punt 2 és l'aprovació de l'acte de la sessió extraordinària, que va ser la del Cartipàs del dia 9 de juliol. S'aprova? Aprovada. Sí. El punt 3 és un expedient. Es tracta de les entitats municipals i supramunicipals, que és el nomenament de representant municipal, que, si no m'equivoco, és a l'Escola de Música dels Gironès. Aquesta ens la vam deixar, l'altre dia. un escrit i... Llavors hem de... Titular i suplent. Sí. Donat que els assistents a l'escola municipal, la majoria són nens de primària, es proposa que sigui en Xavi Mas, que és el regidor que porta educació de 3 a 12, que sigui el titular, i en tot cas jo el suplent. S'aprova? Sí. El punt 4 són indemnitzacions i dietes dels membres de la corporació. Sempre havíem comentat nosaltres que les feines s'havien de retribuir. Llavors no és guanyar-se un sou, però sí tenir una petita retribució per les hores de dedicació. És una dedicació que es fa, evidentment, voluntària, perquè tots estem aquí perquè hem volgut, però sí que no està exenta de responsabilitat. Jo sempre he pensat que quan s'ocupa un càrrec no s'ha de cobrar un gran sou, però el voluntariat tampoc. En certa manera s'han de retribuir les hores que les persones dediquen, i tot i així no és una retribució d'hores, però sí s'ha de compensar l'esforç i la dedicació que els regidors fan, i consideràvem que s'havia de fer una retribució. Llavors, en aquest cas, es proposava... T'ho he deixat a tu? Sí, no ho deixem. Es proposava una retribució de 50 euros per tots els membres del ple, els 7 regidors. A les comissions de govern serien 175, i en el cas que s'hagués de fer una reunió a la resta de Catalunya serien 100 euros, i si fos a la resta d'Espanya es compta 200 euros, però això són coses que no passaran mai. Per tant, nosaltres proposàvem 50 euros per assistència a ple i 175 per les sessions de la comissió de govern, que és on es fan les deliberacions del que es presenta després al ple. I aquesta és la proposta. Municipis de la resta de Catalunya? Municipis de la resta de Catalunya eren 100 i 200 a la resta d'Espanya. I 200? Sí, a la resta d'Espanya, sí. Llavors aquí hi havia 15 euros dinar, si és necessari. Després de la qüestió de les dietes, que es deien 15 euros i 20 euros de sopar. No fa res, No funciona. Has baixat i no fa res. I els has tornat a pujar? Sí. Tens la clau aquesta, me la pots deixar a mi? És que això hem de buscar les espermes, no? Ha sigut la càmera, Si va amb bateria. No, ja és broma. Aquesta és la proposta, doncs. I després 0,19 euros quilòmetre, que és la quantitat que permet... Això sí, això és el que més no. Més de 19 euros es considera retribuït la diferència i
tindria retenció d'IRPF. La Generalitat, pels quilòmetres, fa dos parts del pagament. Fa una part que és 0,19, que és la retribució mínima que ell compta per cada quilòmetre que es faci, i llavors hi ha un complement, si es vol cobrar més, que arriba fins a 0, fins a... Bueno, el que vulguis, de fet. No, però normal eren 11 més, em penso. Pot ser, però llavors aquests tenen retenció. Sí. I llavors aquests és una compensació a part del 0,19 mínim que es compta, i és un complement de 0,11, però aquests 0,11, com ja superen el mínim establert per la Generalitat, tenen una retenció d'IRPF, que normalment s'aplica la mateixa retenció que estem a nòmina. En 0,19. No? Bueno, aquí es demana als regidors que ens diguin quin tipus de retenció volen. Perquè si Si no es diu res, voleu complement o el 0,19 aplicarem el pelats. 15%. Un 10. Però tu vols més del 0,19. Si són 0,19 No, no hi fa falta. No, vull dir la retenció a totes aquestes indemnitzacions que porten retenció d'IRPF. Ens heu de dir l'IRPF el tant per cent que voleu, si no aplicarem el 15, que és del Un 10, un 10. Jo un 10. Vale. Bueno, ja ho anireu dient. Bueno, el 15 dius que és el que es fa sempre. Sí. Tampoc ho he de dir-ho ara, vull dir que... Vale, ho hauríem de dir. Doncs així és el de les dietes, queda informat i aprovat, no? Sí. Llavors, el punt 5 és una modificació de crèdit del pressupost de 2019, que això sí que tu has dit alguna cosa. Sí, bueno, s'han de suplementar 70.000 euros en partides del capítol 2, àrea 1, capítol 6, àrea 1 i capítol 2, àrea 3. Això és normal, perquè es fa un pressupost i llavors sempre hi ha desviacions d'allà on siguin. Que això no vol dir que gastem més, també hi ha partides que s'ha gastat menys. El que passa que les transferències les has de fer dins del mateix grup, dins la mateixa àrea i capítol. Llavors, si canvia d'àrea i capítol no ho pots fer. S'ha de fer d'aquesta manera. Però bueno, va encàrrec del romanent de tresoreria que ja hi havia l'any anterior. Suposo que tothom sap, bueno, si no sabeu que és una modificació de crèdit, quan es fa el pressupost anual es divideix en unes partides. Tot el pressupost es va dividint. Llavors, quan una d'aquestes partides queda en negatiu, s'havien de donar diners per no tenir negatius. I llavors hi ha moltes partides que no s'han fet servir, estan calaixos i no s'han gastat. Llavors el que diu en Josep, si són del mateix capítol, es poden afegir o es poden suprimir uns i posar en uns altres. I si no, en aquest cas el que s'ha optat és per agafar romanents de l'any anterior per suplir aquests negatius que hi havia. També s'aprova la modificació. I el punt 6, que són les festes locals. Com en altres anys passats, i donada la proximitat que tenim amb Girona, es va decidir que Sant Jordi, evidentment, és el nostre dia de patró, i com a segon dia de festa local s'agafaria el dia de Sant Narcís, com s'ha fet sempre. S'aprova? Sí. Doncs en principi ja està. Hi ha les altres informacions, No hi ha res urgent, si hi ha pregs i preguntes. però podem informar nosaltres, no? Sí. Això eren els punts del ple i ara sí que us volíem fer informació de la feina que s'ha fet durant aquestes 5 setmanes de governança, diguem-ho. Podem obrir la finestra? Sí, doncs no morirem. Se'ns pararà el cervell. Vols que consti baix, això que ara És una informació del que hem fet. per un resum. No passa més aire, ara? Sí. No, ara sembla que respirem. Com que tot és electrònic, ara ja no corre res. Ja no pot volar aquest. Vale, no s'està arreglant. Us veníem a informar que durant aquest mes, aquestes 5 setmanes que portem,
Hem rebut la visita d'en Pere Vila, que és el delegat del govern de la Generalitat, que ens va venir a visitar, ens va interessar molt pel municipi, per l'edifici, ja li vam ensenyar l'edifici de l'Ajuntament, ja li vam dir com estava, ja ho va veure. I ens va dir quasi que calia tirar-ho tot a terra i començar-ho a fer de nou, perquè no, clar, és evident que no complim cap normativa de res, de seguretat, ni d'incendis, ni complim res de res. Després em vaig trobar també amb en Raúl Morales, que és el director dels serveis territorials del Departament de la Presidència, que també es va mostrar molt interessat i molt col·laborador i va parlar d'una subvenció que hi havia, que hem demanat. I tots dos molt bé, que qualsevol cosa que estan a disposició. Ahir també vaig tenir la visita del cap dels Mossos, que també va venir a passar com una mica d'estadística del poble. Podem estar contents, vivim en un municipi segur, vull dir, les incidències que hi ha són mínimes i ell estava molt satisfet i molt content, vull dir que podíem estar molt contents del municipi que tenim. Hem parlat amb Prodaixa, de temes de sanejament sobretot, i haurem de col·laborar i continuar parlant amb ells perquè hi ha molta feina a fer i tot el que són sanejaments estan fatal. Ara per cert havia sortit el pla d'obres, ha sortit avui les bases, o sigui ja haurem de mirar per aquí. Vam tenir també una reunió amb els... Això us hauria de dir la Sònia, que la Sònia avui treballa, pobra, i no ha pogut venir. Ens vam reunir amb els pares de la llar d'infants, vam tenir també un parell de reunions amb l'empresa. Evidentment el servei continuarà, però sí que s'ha fet un canvi amb les tarifes. Ara fins ara pagaven una tarifa única i ara hem separat el que és servei de llar, servei municipal, o sigui el servei que ofereix l'Ajuntament, i el que és el menjador, que el menjador és un servei voluntari dels pares. Ara les coses eren separades, els hi vam explicar com hi havia a partir d'ara, els hi vam fer un parell d'objeccions a les de la llar, com el tema de les sabatetes, que no entressin amb sabates de fora a la llar, coses d'aquestes, però bé, funciona, els pares estan contents, el servei funciona i es manté com ha funcionat fins ara. El dimarts, amb en Xavi, vam anar al Bisbat, ens vam reunir amb mossèn Giol, perquè nosaltres volíem mirar com estava el tema del conveni amb el casal, per tornar a recuperar el casal com a espai municipal. I us haig de dir que en principi molt bé, vull dir que no hi haurà cap problema, tot sembla ser que bé, i tenim moltes expectatives de tornar a recuperar-ho pel poble, pel servei del poble. Hem treballat també en el tema de les llicències d'obres, hem agilitzat les que hi havia encara traçades, ha sortit tot endavant, mirem que tot vagi fluint, mica en mica irem fent. Vam tenir una reunió també amb el Consell Comarcal per al tema de la deixalleria. La deixalleria havia de sortir ara a concurs, a licitació, però donat els preus que va marcar l'any passat, per no una bona massa, no sé com ho diria això, una no bona gestió, diguem-ho així, i ja està. L'any passat va pujar moltíssim, els preus que agafaven de referència per a la licitació eren els de l'any passat, i demanarem que ens aturin el conveni per intentar una millor gestió i que, evidentment, a veure si aconseguim que les despeses baixin. I després, també, tot això, ara els regidors, el Marc, la Maria Josep i en Xavi us explicaran les seves àrees, jo us faig uns punts així en comú. I ens vam reunir amb júbilos, que són els que fan les activitats per gent gran, els tallers de memòria i el gimnàs, i ja vam quedar d'acord que continuaran aquest any i que ve i fent el mateix, fent el taller de memòria i el de gimnàs. I ara es passo la paraula amb en Xavi perquè us expliqui la feina que s'ha fet des de les seves regidories.
en concret? Des del primer moment, la Sònia i jo, el primer que ens vam posar fil a l'agulla va ser amb les activitats d'estiu, perquè quan vam entrar aquí ens vam trobar que no hi havia contractat cap activitat d'estiu i ens vam posar juntament amb l'Oriol Serra, que ens va guiar una mica en contractar totes les diferents companyies que vindran a fer espectacles i concerts. També s'ha descartat la col·laboració aquest any amb el FITAC, municipis, perquè era un cost de 1.000 euros que l'any passat es va decidir tirar endavant. Aquest any hem dit que no, perquè 1.000 euros i més quan entràvem, que no sabíem pressupostàriament en quin moment estàvem, vam creure que no era convenient ara de fer la despesa de 1.000 euros perquè vingués una companyia de teatre amateur a actuar a Sant Jordi i, no obstant, no hem tancat la porta en col·laboracions amb FITAC a partir de l'any que ve. Si creiem convenient que puguin tornar a engegar aquest feedback amb FITAC municipis, ho tornarem a fer, i si no, estem oberts també a col·laboracions amb altres tipus de festivals que es puguin generar exclusivament només per al municipi de Girona, no a nivell de provincial, sinó exclusiu per Girona. També quan vam entrar en el consistori ens vam trobar que tot el tema de seguretat antiincendis, tant de l'Ajuntament, polivalent, sala nova, local social, pavelló i guarderia, doncs tots els extintors estaven caducats des de feia més de 4 anys. Lògicament s'ha posat fil a l'agulla, hem demanat pressupostos a diferents empreses, estem esperant que arribin una més i a partir d'aquí renovarem tot el tema d'antiincendis de tots els establiments municipals. El que és més perillós també és el del pavelló, perquè inclús la centraleta estava donant diversos errors que ningú hi ha parat atenció i creiem que això és una cosa per posar-nos-hi ja. També aprofitant que s'ha aprovat el desplegament de la fibra òptica de tot el municipi per part de GoFont i hem rebut la subvenció del desplegament de wifi en diferents punts del municipi per part de la Unió Europea, doncs també hem començat a contactar i demanar pressupostos de diferents empreses especialitzades en desplegament wifi perquè puguem tenir wifi a les places i als locals municipals. I després, des de la part, això ara ho explico en nom de la Sònia, ja que no ha pogut ser-hi, des de la regidoria d'esports s'ha contactat amb les entitats que fins a la temporada passada feien servir el pavelló sense fer cap abonament per l'ús d'aquest pavelló. S'ha contactat amb totes elles i se'ls ha notificat que a partir d'ara qui vulgui fer servir el pavelló que no sigui una entitat municipal haurà de fer un abonament en concepte de lloguer. I a partir d'aquí serem molt estrictes amb tot això. A entitats que no siguin municipals, un lloguer per ús perquè no som nosaltres qui hem de fer sufragar el cost de l'aigua, del gasoll i de la llum que aquesta gent en faci ús. Ho pagaran i ja està. A partir d'ara totes les entitats faran aquest cost. I per part... No, dic, és que jo hi era el dia del Girona, per exemple, del Club Hobby Girona, i clar, fins ara es feia ús i forces dies del pavelló a canvi d'uns inflables que es portaven per la festa major. Clar, els del Girona ens deien que ells no tenien diners i que ho feien així. Jo, evidentment, els vaig dir que
que si ells no tenien diners, Sant Jordi tampoc. I que si no es podien pagar, no podia pagar el lloguer i feien ús de les instal·lacions, el que comporta llum, el que comporta neteja, el que comporta aigua calenta a l'hivern, el que comporta calefacció, i els vaig dir que s'havia de col·laborar. No serien els lloguers cars, però sí el suficient com per anar mantenint la despesa que es feia. Sí que és cert que ells no s'ho van agafar gaire bé, ens van amenaçar que tenien un altre pavelló a Breda, i jo els vaig dir que estupendo, que si tinguin un altre pavelló doncs que hi anessin, però que Sant Jordi haurien de pagar, perquè si ells no tenien diners, el que estava clar és que Sant Jordi tampoc. I la conversa va quedar així. I ara de cares al setembre no sé si ells ens acabaran enviant la graella amb l'horari que necessiten, però ja estaran les condicions. I ara amb els altres clubs encara no ens hem pogut reunir, però la tònica serà la mateixa. El que està clar que un pavelló obert, tot l'hivern, amb focus a fora, perquè al vespre jo des de casa ho veia, focus a fora, tota la luminària i tot. Si hi va gent, hi ha gastos. Si ells no volen venir, ja ofertarem per altres bandes, però el que sí està clar és que el pavelló tancat, com a mínim, no resulta una despesa. És la filosofia de... El que sí que és cert és que hi ha una ordenança pel pavelló, on inclou aquests paràmetres. Sí. Bueno, s'havien aplicat. Són atendres en recordar que ja hi és, això. Hi ha una ordenança i inclús al principi es feia pagar la gent això. El que passa que jo crec que aquesta ordenança s'ha de mirar i s'ha de actualitzar. Primera perquè els preus potser eren una mica desfasats. No, els preus una mica desfasats. Però no per baratos, sinó per... Si anava un preu hora, no sé, 30 o 40 euros hora, no ho sé exactament, però anava per aquests preus, o 60. Jo penso que no són gaire desorbitats, el que és instal·lació. Que no, però clar, depèn de l'ús que en donis tu d'això. No, es podria fer per hores, com està l'ordenança aquesta, o fer un pack mensual, que és el que pensàvem fer amb els equips, amb els clubs. Però sí que és cert que hi ha hagut gent que l'ha vingut a fer servir durant aquests 4 últims anys. No, ja han tingut que pagar. No tothom, però algun concret ha tingut que pagar. I això t'ho puc dir-te certament. En Josep fa cara així que ho digui. Ara aquí no ho sé. Jo tampoc ho sé dir perquè... Jo t'ho dic perquè ho sé del cert. Home, a veure, el mes d'octubre el que sí s'ha de fer és agafar les ordenances fiscals que tenim, aquesta i totes les altres. Fa molts anys que no s'han publicat enteres en el BOP. Si ara em dius exactament què és el que està vigent, no sé. Bueno, aquesta no sé encara està vigent o no, però sé que hi era i sé que hi havia unes taxes a poder pagar. Si ja la tenim, doncs millorem-la i ja fem-la servir, perquè clar, a veure, amb què els imposes tu a aquesta gent que hagin de pagar? No, però clar, si ja la tens, doncs al principi poder sí, però clar, o sigui, hem de dir una cosa estipulada i no estipulada. És que en Josep també ens ha aconsellat que féssim això, o sigui, fem un recull de totes les ordenances actualitzades, les que no estiguin es fan i les que no hi siguin es fan de nou, i posar una mica de control en aquest tema. O sigui, que hi era si està actualitzada, no està actualitzada, no ho sé exactament. S'han de fer noves, perquè a més les hem de penjar en el portal aquest de la seu electrònica, i esclar, quan penges una cosa ha de ser allò. No, ja, però dic que ja ho tens i sobre allò pots treballar-hi. Bueno, jo el que he trobat són unes del 2016 en un ordenador que diu accés a ordenances, no sé què, però en paper signades i com eren abans. No, han de ser d'abans del 2016. I era perquè es feia servir aquesta ordenança pel pagament. Mira, ajustarem tot una mica, perquè falten moltes coses, molts apartats dins de cada taxa que s'han d'anar posant. I revisar les que hi ha. I s'han de fer noves, en poques paraules, i almenys sabrem què tenim, i ho penjarem i ho sabrà tothom. Però d'aquesta manera que tenim ara, doncs, bueno, jo no m'hi faria. Si em demanen un certificat del que està vigent, no ho sé. No. A partir d'ara sí, estarà penjat i no hi haurà dubtes. I cada any es fa la versió de les modificacions que es facin i s'ha de fer cada any, perquè si no es fa, es va haver un moment que ja ningú sap el que està vigent. Per tant, al setembre això s'ha de fer. S'ha d'aprovar en el pla d'octubre, això, per terminis de... A veure si ho aconseguim. Sí, home, clar que sí. No, ja. Tampoc és que a veure, per un municipi tan complicat. Bueno,
Ja ho veurem. Bueno, jo me referia a efectes tributaris. En altres aspectes ja no sé. No ens fiquem. I amb educació, doncs, hem mantingut reunió amb el director de l'escola de Sant Jordi per totes les necessitats que tenia amb reformes per aquest estiu per engegar el curs que ve, i també hem mantingut una primera trobada amb els responsables de l'Institut de Sarrià, que és on començaran els de primer d'ESO d'aquí de Sant Jordi, i ells també volien saber si estàvem disposats a mantenir l'acord que havien arribat els antics governs, tant de Sant Jordi, Cervià, Viladesens, Sant Julià i Sarrià, on es comprometien a fer una aportació econòmica per sufragar les mancances que tenien per part de les aportacions d'educació, i li vam dir que, lògicament, que sí, estava tot signat. En van dir que no estava signat res, que hi havia el secretari de Sant Julià que estava redactant un conveni entre tots els municipis, i un cop el tinguem el farem públic, a veure l'aportació. Sempre irà lligat a percentatge d'alumnes que porti cada municipi. I aquí és tot el que... I bueno, amb la idea que l'Ajuntament de Sarrià volem que comenci fort, que sigui una bona opció per als pares, i sobretot ser realistes i pensar que aquest any comencen els primers, que ara tot just s'estan col·locant els barracons, són barracons d'aquests integrats, que no és l'hiperbarracó que vas per fora, vull dir que són barracons que van units i per dins es sembla un edifici, però com a mínim d'equipament didàctic que en tinguin i que en tinguin bé, que puguin començar com un altre institut qualsevol. En Marc o la Maria Josep? Sí, és igual. Com vulgueu. Sabeu que l'àrea que em correspon és Salut i Benestar, llavors he començat pels temes... Bueno, mira que allà. Sí, sí. He començat els temes de salut, perquè els temes de salut bàsicament tenen dues branques. Una que es diu, ara és una mica de rotllo però perquè entengueu el que explicaré darrere, una és el que es diu promoció de salut i l'altra és protecció de salut. Per què es distingeixen tan clarament? A nivell de salut es pot avaluar la salut d'una població de la mateixa manera que es pot avaluar la salut d'una persona individualment quan anem al CAP. Es fa d'una altra manera, no té res a veure, però es pot fer. Hi ha un seguit d'actuacions que es poden fer perquè un cop una població té un nivell X es pugui millorar. Aquí entrarien des de xerrades informatives, xerrades formatives, temes d'alimentació, activitat física, coses d'aquestes. Però després hi ha uns temes que es diu de protecció de la salut, que és vetllar per algunes activitats que es donen en els municipis, i fora dels municipis evidentment, però a nosaltres ens toca el municipi, perquè això no contribueixi a perjudicar la salut dels habitants de Sant Jordi. Entre aquestes actuacions estan regulades, vull dir, això no és opinable ni per part vostra, ni per part nostra, ni per part de ningú, depenen d'una llei que es diu de la llei 18 de salut pública, i ve també arreglat exactament quines són les responsabilitats del municipi en això. La responsabilitat, tal com nosaltres l'entenem, no és només una responsabilitat de dir si un moment passa alguna cosa hauràs de pagar, sinó de dir, ostres, que si passa alguna cosa perquè no hem vetllat prou, hi haurà gent que ho passarà malament, i això a nivell de consciència et sap greu. Aquest és el primer nivell de tot. Perquè ens entenguem i puguem concretar, dintre d'aquestes actuacions de protecció de la salut, hi ha les xarxes, que per bé que hi hagi una entitat gestora que les controli no deixen de ser de responsabilitat municipal. Hi hauria tot el tema de sistemes d'aigua calent relacionat amb dutxes, és dispersió tal, per un problema d'un bitxo que es diu legionel·la, que a vegades és bastant traïdor i pot donar problemes. Hi hauria el tema de les piscines privades d'ús públic, que ara amb això dels pisos turístics apareixen. Les piscines públiques depenen de sanitat, com a Departament Gencat, però aquestes privades depenen de nosaltres. Hi hauria temes de seguretat alimentària, vull dir, és molt ample. Hem començat per les que, com tots ho sabeu, que treballo al Departament de Gencat fent inspeccions i que soc tècnica de salut pública, i hem començat per les dues, que crec que són les de més risc, que és el tema de la legionel·la i el tema de l'aigua de consum humà.
Pel que fa al tema de Legionel·la, un cop vistos els 4 primers documents... per tots aquests temes sempre hi ha un conveni amb el DIPSalut que fa l'assessorament perquè cada ajuntament no tingui que contractar un tècnic i per tant hi ha uns tècnics allà que treballen mancomunadament. El que passa que la meva aportació, a part de com a regidora vigilar el que es fa, ja que soc tècnica me miro també el que fa el DIPSalut i si em sembla correcte o no ho dic, com és en un cas d'una història concreta. Perquè penso que les coses, si es poden fer bé, doncs s'han de fer bé i ja està. I qui millor que conèixer un poble un que hi viu. Llavors, en el tema del que és l'aigua de consum humà, m'he mirat les últimes analítiques, surten bé de nitrats, les analítiques de les fonts, excepte una o dues, però de fa 2 o 3 anys, va sortir una mica pujada d'una microbiologia que no seria especialment patògena, però que en principi s'hauria de controlar, però aquestes últimes de l'últim any han sortit bé. Ara aquí me faltaria fer tota una feina, però això s'ha de fer a poc, que és revisar tota una cosa que es diu el Pla d'autocontrol de l'aigua, que és allà que nosaltres de l'aigua mirem les analítiques i ja està. Les analítiques soles, per si soles, no diuen res. El que val és un control de fons que es faci això. Això quan faci vacances a l'estiu ja em podré trobar amb els de Prodaisa, podrem fer la volta i ja mirarem si es pot millorar alguna cosa que s'haurà segurament de millorar. En el tema del pavelló sí que vaig veure aquests sistemes d'aigua calenta sanitària que es diu, funcionen a través d'uns acumuladors que mantenen una aigua calenta, la gent quan es dutxa, l'aigua surt a una temperatura que pots tu regular, però hi ha uns mínims de temperatura, uns mínims de controls que s'han de fer. Mirant coses que hi havia d'abans, no sé si no hi són, però jo francament no els he sabut veure, i els registres del DIPSalut del que hi ha eren sempre temperatures inferiors a la que l'aigua havia d'estar en un determinat moment. Davant del dubte, el que els vaig proposar i van acceptar és, i s'acabava a més la temporada, va ser tancar l'aigua calenta sanitària, no perquè sabéssim que hi ha alguna cosa, sinó perquè no tenim la certesa que no hi ha res. És a dir, aquests sistemes, si es controlen bé de temperatura i d'altres coses, mai pots posar la mà al foc en aquest món de la microbiologia, però sí pots estar bastant tranquil. En aquest cas, com que no ho estàvem, vam fer la proposta de fer un tancament, que mai és maco, però és igual. Vull dir, el que hem de protegir primer és la gent que es dutxarà allà, i no pot ser que vagi una persona i enganxi alguna cosa. Llavors, ara estic revisant tota l'actuació de fons del DIPSalut. No sé si no s'haurà de canviar alguna cosa d'alguna qualificació, però això ara no us ho dic, perquè estem estudiant. El que sí, el compromís meu però nostre, és que farem fer uns 15 dies, 3 setmanes abans que comenci la temporada d'utilització del pavelló, independentment que sigui gent gran, petita que l'utilitzi, és fer un procediment que es diu de neteja i desinfecció de xoc, perquè si hi hagués alguna cosa, com que no ha estat a les temperatures adequades, ho poguéssim matar tot. I a partir d'aquí el que sí ens comprometem és a portar el control estricte tal com s'ha de portar per la norma, perquè a més està molt especificat, vull dir, no hi ha una altra manera de fer-ho. Si voleu preguntar alguna cosa, aneu dient, jo si no mentre vaig endavant. En les piscines aquestes privades d'ús públic, en aquest recolzament, que ens fa el DIPSalut, per exemple, ens van enviar una de les inspeccions que van fer per compte de l'Ajuntament amb una d'elles, van trobar que faltava el control d'alguns paràmetres i ells van creure que per aquest paràmetre que faltava de controlar es havia d'enviar un requeriment. Llavors la meva opinió és que no, perquè hi ha coses que són molt bàsiques a controlar i sí que motiven un requeriment, però aquesta no. Llavors, de moment, intentarem parlar amb aquesta gent, fer educació sanitària de tot el que han de fer i si veiem que després de fer educació sanitària... L'educació sanitària és molt més important que la inspecció, perquè amb l'educació sanitària la gent entén per què ha de fer les coses i un cop les comença a fer les continua fent. La inspecció és una cosa que fas una clatellada i al cap de 2 mesos tornes i has de tornar a fer una altra clatellada perquè no ho vol fer o perquè no ho entén. O sigui, optarem per la via sempre que puguem, això ja ho vam dir així, de l'educació sanitària, i si realment no complíssim, llavors sí que s'enviaria el requeriment i si s'hagués de fer en algun cas també es fa. Vull dir, no és que ens faci por fer aquesta opció, però el correcte creiem que és primer l'altre. Després, en el tema de les sorreres, que també es controla, les sorreres de llars d'infants, també aquest any no, però fa 2 anys hi va haver un lleuger creixement microbià
segurament degut a un mal manteniment, que la norma ja especifica com s'ha de fer. No hem acabat tampoc de trobar els registres. No dic que no hi són, perquè les coses no ho dic mai així, és a dir, si les busco i no les trobo, no sé mai si perquè no les trobo o perquè no es van fer. Per tant, no diré això, però sí sé que aquest tipus de creixement microbià hi és perquè no s'ha fet un bon manteniment. Per tant, el nostre compromís és aconseguir que les persones que utilitzen aquestes sorreres són les responsables de fer el manteniment d'aquesta neteja que s'ha de fer. És una cosa que, bueno, si toca, doncs toca i ho has de fer i ja està. Altres temes que siguin de seguretat alimentària i altres els anirem agafant a mesura que passi el temps, però sempre anirem continuant per les coses de més risc cap a menys risc. I llavors sempre fem prevaldre l'educació sanitària respecte a un requeriment i, evidentment, a una sanció que potser no s'ha de pensar que s'ha d'aplicar mai. Després, en el tema del que seria la segona part, que és més agraïda i és la promoció, que és aquesta educació sanitària, ja tenim concretat, però cal acabar de parlar amb el director de l'escola, perquè per horaris laborals meus i d'ells no hem pogut trobar-nos, però ara quan faci vacances amb ells podrem parlar. Intentarem recuperar una cosa que aquí a Jordi havia agradat molt, que era allò de la Setmana de la Salut que feia el Ramon fa molts anys. Era una cosa que anava molt bé, perquè és una cosa que els hi ven als nens de fora i que per tant l'accepten com a molt bona, i cada cosa que es fa a l'escola té una repercussió positiva en la família perquè se'n parla. A l'hora de dinar o de sopar, però se'n parla, i això sempre està bé. Això ja tinc el compromís de què es farà per part del Ramon, farà ell, i així jo també podré fer altres coses, i només falta saber si a l'escola ho voldrà fer o no ho voldrà fer. Però de moment, només que vulguin, i normalment acostumen a voler, doncs això ja ho farem. I després, amb el tema de coses que també teníem mig parlades, començarem en algun moment unes xerrades d'alimentació, que estarà muntat de manera que seran sueltes, perquè la gent no s'hagi de sentir obligada a fer tot un curs i venir quan toca venir. Però sí que és veritat que després d'aquestes 3 o 4 xerrades bàsiques n'hi haurà unes altres que pot ser d'etiquetatge, d'aliments funcionals, aquests aliments funcionals que estan de moda perquè porten molt de calci, moltes vitamines i molta història, representa que no ens morirem mai perquè sempre serem joves. Doncs les 4 o 5 primeres xerrades ens ajudaran a veure què hi ha de cert, què no hi ha de cert, què és propaganda d'indústria alimentària i realment està pensat de cara que ens apoderem, ara que està tan de moda aquesta paraula, que ens empoderem realment de 4 coneixements bàsics que ens permetin una mica distingir el que hi ha al mercat, que ens permetin anar a comprar, que sapiguem triar quina llet volem o quin oli volem o certament el que volem. I després, hi ha moltes coses a fer, vull dir que... I després una mica enganxarem també com puguem a primers de setembre, octubre, amb tot el que és benestar social. La idea, com ara deia la Núria, que ja hem prorrogat unes activitats, això ho va fer ella, però vull dir que ja hem prorrogat unes activitats que com que ja funcionaven, doncs no cal tocar-les, el que funciona no ho toquis. I després intentarem fer més coses i sobretot intentarem també que d'alguna manera quedi molt clar tots els passos que s'han de fer en benestar social per rebre ajudes, per demanar-les, per coses d'aquestes, perquè això és complicadíssim. Intervenen 4 o 5 parts de l'administració, una part estatal, una part GenCat. Intentarem tenir un circuit clar, que el publicaríem a la plana web, perquè la gent senzillament ho pugui veure, que si ens vol trucar i preguntar ho pot fer en qualsevol moment, però que d'entrada ja hi tingui accés. I després, segurament, m'he d'arreglar coses a la feina, però segurament els dijous a la tarda podré fer una estada fixa a l'Ajuntament, ara quan acabin les vacances. Podreu venir, només haureu de demanar hora més que res perquè jo vagi centrada, però podreu venir a parlar del que sigui, qualsevol cosa que necessiteu assessorament, vull dir, el tindreu, des del punt de vista de la salut, ja està, crec que... I ara en Marc? Molt més. Bé, jo us explico una mica la situació aquesta que tenim amb el medi ambient d'ara. Al cap de 2 dies de ser en l'equip de govern, vam estar en una reunió juntament amb l'ACA i el BATER. El BATER és el consorci del Ter, on se'ns va explicar
que farem d'aquí fins al 2027, hi haurà 7 actuacions en el riu, que van compreses entre Cervià i Verges. A Sant Jordi més o menys en tenim dues. Una seria la famosa illa d'en Barceló, per dir alguna cosa, i l'altra iria més o menys des del Passallís fins a la curva de la Barca, per la part de pujar, que és aquest tram de riu. L'ACA el que preveu en aquest riu juntament amb el Bater és l'ampliació de la llera. O sigui, ara mateix la llera anà quedant estreta i què fa el riu? El riu ha d'anar ample i corre a poc, doncs va fondo i corre de pressa. Amb això què vol dir? Que tot molt d'àrid marxa. El que volen és que obrir el riu per quan hi hagi riuades. Que no vagi de pressa, sinó que el riu vagi a poc. Sant Jordi, potser els talls que hi havien sigut antics canals o antics recs que hi havien sigut, que passava el riu per allà, que ara mateix estan bruts, doncs és restablir-los i que torni a passar l'aigua per allà. Que en el cas que vingui una riuada, doncs que el cabal no pugi sobtadament, sinó que el cabal vagi ample i molt més suau. En aquests casos, a l'illa sí que és molt clar, igual que en molts llocs com ara la part de Colomers per l'altre cantó, doncs també hi ha diversos llocs que també hi ha passat, que allà hi ha llocs que estan reintroduint la tortuga autòctona, com aquí a la illa. A la illa també hi ha algun punt que també hi ha alguna bassa que ja s'ha reintroduït tortuga autòctona i volen tornar a fer totes aquestes històries. Llavors, aquestes actuacions, n'hi haurà 3 primeres que van compreses fins al 2021, vol dir que això serà en breu. Quan hi hagi els projectes, que s'hagin fet els projectes, nosaltres el que farem és exposar-los i dir a les persones afectades que hi ha aquest projecte i que sàpiguen que potser algú hi haurà afectat en algun de les seves terres o conreus. Però no són grans quantitats, sinó que són trams molt concrets i cosa molt petita. Sobretot són marges, ribera, més que tot això. No són grans extensions, sinó el que volen és obrir el riu, no tancar-lo. Sobretot més que tot també una part que hi ha cap a Jafra, que hi ha un meandre, una curva molt pronunciada, que allà s'està menjant tots els marges i van baixant tots els marges cada cop que baixa una riuada, doncs el que volen fer és que abans que apreti tant cap al riu cap aquí és obrir-lo. El mateix en els altres sectors. I això és el primer que ens van posar a fer i des de l'Albater se'ns va convidar a aquesta reunió per explicar-nos a l'ACA tota aquesta història. Albater també ens ha ajudat amb una subvenció que hem demanat fa poc, que és l'odocarril bici que intentarem fer de Sobrànigues a Sant Jordi, i Albater ens ha ajudat, per què? Perquè la ruta del Ter ve fins al Passallís, més o menys, puja fins a Sobrànigues i de Sobrànigues se'n va cap a Colomers. Què volem intentar amb això? Doncs que la ruta del Ter ens vingui cap al municipi també. Per què? És un punt d'entrada de gent que vingui de fora, gent que faci la ruta del Ter, perquè hi ha gent que la fa en bicicleta, doncs també és un bon punt perquè la gent es pugui introduir cap al poble dintre un carril bici. Doncs ells, des d'Albater, ens han ajudat a que aquesta subvenció la puguem demanar amb uns... Ens han guiat una mica de dir, teniu això, nosaltres us donem suport a que podeu demanar i és una forma que el poble en surti beneficiat. Això per un cantó. La següent reunió on hem assistit és en temes de medi ambient i és en temes de recollida. Vam assistir amb el director general de la Generalitat de Medi Ambient o de residus, que és en Josep Maria Tost, on se'ns explica que on anem a partir d'ara és tot, anem a les recollides molt concretes com pugui ser un porta-a-porta. Un porta-a-porta o uns contenidors, amb diferents models, amb targetes, però que ens anem enfocant a per tot arreu cap aquí. Per què? Perquè ara mateix estem recollint un 39% de rebuig, de recollida selectiva a la comarca. Unió Europea demana que arribem al 60% i nosaltres tot just estem al 39%. A partir del 2020, si no complim els requisits, Europa sancionarà. Però, o sigui, a tothom. O sigui, ells preveuen que el 2025 arribem a un 50%, el 2030 un 60% i el 2035 un 65%. Ara mateix estem sobre el 39%. Vull dir, hem de mirar d'arribar a aquests objectius, sigui d'una forma o sigui de l'altra. No sé com hi arribarem, però hem de mirar d'arribar-hi. Llavors, aquí
a Sant Jordi sí que s'ha fet un estudi de la recollida. Aquest estudi el tenim penjat a la pàgina web de l'Ajuntament, que es va penjar fa 15 dies. Jo no sé si l'heu mirat o no l'heu mirat, segurament que no. Dintre d'aquest estudi hi ha una enquesta. Aquesta enquesta, això m'agradaria que tothom la pogués contestar-la, o qui la vulgui contestar, que la contesti. Aquesta enquesta la tornarem a penjar en el Facebook i la tornarem a penjar en els grups de WhatsApp del poble. El que la vulgui contestar, que la contesti. El que no la vulgui contestar, que no la contesti. Però és en el sentit de dir, doncs anem per aquí, i també si us mireu una mica l'estudi que s'ha fet, veureu més o menys costos que hi ha, el que es recull, el que no es recull. Vull dir, és més que tot això. Nosaltres des d'aquí, ara sí que la setmana que ve tenim una reunió amb Cervià, Viladesens i nosaltres. Per què? Perquè també hem d'enfocar una mica conjuntament on volem anar. No pot ser que un municipi com Cervià pugui canviar un tipus de recollida, perquè si Cervià canvia el tipus de recollida, nosaltres ens menjarem la recollida de Cervià, i això no ho volem. O viceversa, és igual. Per tant, què hem de mirar? Que anem tots més o menys allà mateix. Si Cervià ho canvia, nosaltres també ho canviarem, però que les perspectives es van enfocant cap aquí. Ja estan enfocant que hem d'anar cap aquí, tots plegats. Això és una de les reunions que tenim pensades fer la setmana que ve, i a veure com ho enfoquem els 3 municipis, perquè no trobar-nos que nosaltres estem fotent la merda d'un cantó a l'altre. Llavors el segon tema és la deixalleria, com va dir la Nuri. A la deixalleria aquesta setmana hem demanat una subvenció, una subvenció que sortia per l'Agència Catalana de Residus, on era per una partida petita. Nosaltres el que volem fer aquí és instal·lar-hi càmeres de seguretat i uns teclats, i que cadascú tingui un codi. Cadascú, vull dir, cada usuari, o diguem-ho així, o per habitatge, es tingui un codi. Ja sigui amb 3 codis, un per Cervià, un per Viladesens i un per nosaltres, o amb un sol codi que podem englobar-hi els 3 municipis per codis. Llavors, és una mica la forma dels controls de qui ve, qui no ve, i una mica dissuadir tota la gent que en té abocar allà fora. Perquè estem collint brossa cada setmana, que molta no sabem ni on te ve. Això és una mica també, clar, tot això ens encareix molt el cost. El cost de la deixalleria s'ha encarit, però brutalment. Doncs clar, a veure, també perquè no hi ha cap control de res. Ens hem de posar una mica de control i a veure com ho solucionem. Doncs aquesta subvenció serà per això. Lligat amb això de les càmeres, doncs ja que tenim aquesta reunió la setmana que ve amb els 3 municipis, aprofitarem per parlar de vigilància. Hem estat parlant amb Interior, hem estat parlant amb Cervià sobre això. Cervià tenen un vigilant que va voltant. I aquest sí que no pot detenir, però pot retenir. La idea potser ja no sigui un vigilant, és mirar quina solució podem trobar entre els 3 municipis, o tenir un cos de seguretat o tenir vigilants. Però hem d'estar una mica tots 3 d'acord, perquè llavors aquí hi ha una problemàtica que és amb Interior amb els cossos de seguretat. Llavors aquí hem de millor vestir. Interior ja dic que mirarem a partir del setembre com ho vestim i com ho fem. Si seguim amb vigilants de seguretat o busquem una cosa més concreta. Dintre d'això també vindran les càmeres de seguretat. Les càmeres de seguretat, el que haurem de fer és fer un conveni amb Interior, i llavors, un cop tinguem aquest conveni, necessitem un informe de l'àrea bàsica dels Mossos, i llavors les característiques de les càmeres per saber quin tipus de càmera fiquem, que compleixi el que ells demanen amb els requisits aquells. Han de ser càmeres que puguin llegir matrícules, unes coses molt concretes, diferents, i ells això ho hem estat parlant fa 10 dies, i ens deia això, que més que tot això hem de tenir present tot això. Sí que hi ha diversos municipis, tot això les càmeres, que estan fent proves pilot a tot Catalunya. Clar, molts d'aquests municipis que ja s'han avançat amb les càmeres potser hauran de modificar-ho o hauran de canviar-ho, perquè no estaran adaptats al que hi ha. Molts tenen càmeres però no estan adaptades al que hi ha.
Són càmeres, doncs mira, igual no són lectors de matrícula, no llegeixen res, però tota aquesta gent, tot el que vulgui ficar, doncs hauran de modificar. Això ho va parlar. De cara al setembre ja tindrem més notícies de com podem vestir-ho, això. Perquè la intenció és mirar de tenir una mica tot controlat. El municipi una mica tot més ben lligat i que sapiguem